A partir de l'any que ve, l'escola Pere Viver serà un institut escola. Això vol dir que els alumnes que fan sisè de primària aquest curs, al setembre, si ho volen, podran seguir al mateix centre i cursar primer d'ESO. El Departament d'Ensenyament ha anunciat que, junt amb el Pere Viver, hi haurà 24 centres públics més a tot Catalunya que el curs 2019-2020 passaran a ser instituts escoles i oferiran des de P3 fins a quart d'ESO. La Generalitat creu que amb aquesta mesura els alumnes podran rebre els beneficis de formar part d'un sol projecte educatiu durant tota la seva etapa d'escolarització. Alhora, creu el Departament, aquests instituts, escoles, ajudaran a lluitar contra la segregació. De fet, un dels criteris que s'han utilitzat per triar els centres ha estat la seva zona i el seu projecte educatiu. El Pere Viver està situat al barri del Bonaire i la direcció, que estava interessada en esdevenir un institut escola, s'ha mostrat satisfeta per l'anunci del Departament. L'any que ve, els dos grups de primer d'ESO s'ubicaran dins les mateixes instal·lacions que actualment té el Pere Viver. Més endavant sí que caldran reformes o ampliacions que encara s'estan estudiant. Amb aquests 25, l'any que ve ja seran 53 els instituts d'escoles a tot Catalunya.